Cooperatives de treball, agràries, de consum, marítimes, d'ensenyament... Se n'han inventat de tot tipus, però avui descobrirem les cooperatives essencials, les que necessiteu per anar pel món. Som-hi! Com hem comentat, existeixen molts tipus de cooperatives, però avui destacarem les més importants, no només per donar-vos idees, també perquè les conegueu i pugueu fer ús dels seus serveis. En primer lloc, us presentem el tipus de cooperativa més important, les cooperatives de treball. Mireu si són importants que aquest tipus d'empreses representen prop del 80% de totes les cooperatives. Oi que quan feu un treball de grup us repartiu la feina fent equips? Jo puc fer la portada. Oh, sí, gràcies. Molt útil. Ja. Però imagineu que podeu fer equip amb les persones amb les que millor treballeu i teniu millors vibes. Doncs, en el món empresarial, una cooperativa de treball seria això. Un espai on les persones afins s'uneixen per treballar en equip i, evidentment, en alguna cosa que els agradi a totes. No obligarem a ningú a fer el que nosaltres volem, oi? El més important que heu d'entendre d'aquest tipus de cooperatives és que no tenen un sol amo. No existeix un amo que tregui profit del treball de les persones per obtenir més diners en benefici propi. Els beneficis, que, com hem dit abans, es coneixen com excedents, es reparteixen per igual entre totes les persones sòcies de la cooperativa. I no penseu que és difícil o inaccessible crear-ne una. Qualsevol grup de persones pot crear una cooperativa de treball, en qualsevol sector d'activitat. Però com vols que pensi en tot això si encara no sé quan marxaré de casa els meus pares? Tranquils, per formar part de l'economia social i solidària no cal que munteu de zero la vostra pròpia empresa, si no voleu. El cooperativisme té altres formes d'unió i col·laboració, no només per treballar. Per exemple, també podeu unir-vos per impulsar una cooperativa d'habitatge. Imagineu-vos que un grup de persones us uniu i compartiu la compra d'un terreny i les despeses de construcció per edificar les vostres llars. Tot ho decidiu entre vosaltres, per tal que l'experiència faciliti i millori la vostra vida. Òbviament, us estalviareu més diners que si aneu per lliure. De fet, últimament aquesta forma de cooperativa està en auge. En realitat, l'objectiu de les cooperatives d'habitatge és que l'habitatge no es converteixi en objecte d'especulació immobiliària ni de fons voltors. Que, per qui no ho sàpiga, és un dels problemes pel qual l'habitatge té uns preus tan desorbitats. Per altra banda, en la línia de buscar maneres d'estalviar i unir-vos a cooperatives que ja funcionen, heu de conèixer també les cooperatives de consum. Una cooperativa de consum està formada per persones que s'uneixen per a consumir un producte o servei determinat i ajudar-se els uns als altres. Aquestes cooperatives poden ser molt petitones o créixer i fer-se grans. Potser heu sentit a parlar de la llibreria Abacus. Es tracta d'una cooperativa de consum i qualsevol persona pot ser-ne sòcia fàcilment. A més, Abacus és alhora cooperativa de treball, és a dir, que la gran majoria de persones que hi treballen són també sòcies de l'empresa. Per altra banda, també hi ha persones a les ciutats i pobles que s'agrupen per formar cooperatives de consum ecològic. Per exemple, l'Artiga, a la Garrotxa. Són una cooperativa de consum que facilita l'accés a productes sans, ecològics i de proximitat a un preu just, contribuint a fer créixer els projectes agroecològics de producció i elaboració de la comarca. Aquesta mateixa dinàmica d'un consum més responsable i d'ajuda mútua el trobem en exemples com Som Energia, una cooperativa d'energia sostenible. Un altre exemple que us interessarà quan us traieu el carnet de conduir serà Som Mobilitat, una cooperativa de lloguer de cotxes elèctrics on les persones sòcies comparteixen cotxe elèctric a un preu més assequible que si en tinguessin un de propi. I us ho asseguro, cada vegada és més fàcil formar part d'aquestes cooperatives de consum. Per ser soci de Som Mobilitat, per exemple, només haureu de pagar una aportació única de 10 euros. També heu de saber que en els últims temps s'han creat el que es denominen cooperatives de plataforma. És una cosa molt nova i està lligada a les noves tecnologies. S'estan creant cooperatives on el que es comparteix és la plataforma digital pròpia, perquè els productors no hagin de dependre de les grans plataformes. Per exemple, a Catalunya s'ha creat Justify.coop, formada per persones del món de la música, o Mensaques.com, una cooperativa de persones que fan delivery en bicicleta. Així que, ja sabeu, la pròxima vegada que vulgueu menjar a domicili el podeu demanar a una cooperativa de riders i contribuir amb un model econòmic més just per les persones i més sostenible pel planeta. A few moments later. Gràcies! Fins la propera!